Bon dia. Molt bé, tinc els exàmens corregits. Com podeu comprovar, no estic molt contenta. Però bueno, ja vos apanyareu. No sé quantes voltes he de dir que teniu que estudiar tots els dies, però vos agrada massa fer el gandul. No és aixina? Bé, vaig a començar a repartir alegries. Hauria donar-te vergonya. Seguix aixina, seguix, i veuràs com acabaràs. Altra, què tal? Què passa? Que t'agraden els suspensos, no? No sé què pensaran de tu. Hola, com estàs? Mare meua, espera't. ¿Qué tal el día? Molt bé, Maria.